S'acosta el Nadal i Cambrils també prepara una gran quantitat de propostes durant aquests dies per celebrar-lo en el marc de la campanya Per Nadal, estimo Cambrils, gaudeixo Cambrils. Diumenge 18 de desembre a les 7, l'Ermita acollirà el concert de Nadal amb la Coral Verge del Camí. Dijous 22 a la plaça de la Vila i divendres 23 a la plaça del Pòsit hi haurà la visita del Pare Noel amb el Ball dels Elfs. Entre dimarts 27 de desembre i dimecres 4 de gener se celebraran diverses activitats per infants vinculades a la Unió de Botiguers, com tallers de màgia, gimcanes, jocs al carrer, contacontes i pintacares. També la nit de Cap d'Any se celebrarà la Revetlla Jove a l'Ateneu Juvenil amb l'actuació de The Walkmans, DJ Wateke Sound i DJ Cornelius. D'altra banda, la cavalcada de Reis cambrilenca comptarà amb una nova carrossa amb motius cambrilencs que s'inaugurarà el 31 de desembre. Els Reis tornaran a arribar per mar, com és tradicional, a 6:45 de la tarda del 5 de gener, i la cavalcada modificarà el seu recorregut a causa de les obres de la Rambla Jaume I. Començaran allà a la rotonda del Nàutic, agafaran tot el passeig marítim, faran cap fins a la rotonda de la Vela, llavors tirarem Robert Gerard, i el Robert Gerard anirem cap dalt a la vila, passant per la riera contradirecció, baixarem pel que és l'Avinguda de l'Aire, i llavors la recollida de cartes és aquí, davant de la plaça de l'Ajuntament. Prèviament, els dies 3 i 4 de gener també hi haurà recollida de cartes i passejada dels herals i dels patges. Pel que fa a l'espectacle de llum, imatges i so projectat en 3D, a la plaça de la Vila es durà a terme els dies 21, 23, 28 i 30 de desembre i el 4 de gener a 6:45 de la tarda i a la Torre del Port els dies 17, 22, 24, 29 i 31 de desembre i el 3 de gener també a 6:45 de la tarda.